nit. Què és un PAL? Un PAL són les sigles de Phase Alternating Line. En català, línia de fase alternada. En PIJU, línia de fase alternada. És el nom en què es designa el sistema de codificació en la transmissió de senyals de televisió analògica en color a gran part del món. Però ara amb la TDT això ja no serveix per res. Però la pregunta és, què és un PAL? That is the question. Aquesta és la qüestió que ens porta avui aquí. Un PAL? Això és un PAL? No, jo no sóc un PAL. Això és la Mercè. Jo estic com un PAL, però no em portaré com un PAL i tampoc us ensenyaré el meu PAL. Un PAL és una peça de fusta d'una certa... Vosaltres sereu un PAL? No, no seran un PAL. S'ha de veure això, eh? Aquest espectacle serà un PAL? Com vols que sigui un PAL? Un PAL és una peça de fusta... Un moment, perquè la paraula PAL ve del llatí de palus pali. Palo, palito, palote, peludes, les que no van depilades, palangana, paloma, missatgera, palante, patràs, pa... palòdrum. Palòdrum! Un pal és una peça de fusta d'una certa llargada que sol tenir forma de cilindre. I, evidentment, si és de fusta, surten dels arbres. Però resulta que aquests pals han fet un llarg viatge pel mar. Són polits per l'aigua, la sal i la força del mar. Aquests, concretament, podrien venir d'arreu del món, però són trobats a platges mediterrànies. I no són ni de Palestina ni de pals. De Palau Tordera? No, allà no hi ha mar. Ni de Palamós. Doncs de Palau de Plegamans. Palangana. Pala! Palangre. Palada. Paleolític. Palafí. Palaia. Palmó. Palmell. Palmà. Palpità. Palafí. Palata. Trèpal. Això no s'hi val. Acaba amb pal. Ah. Doncs anàvem passejant per les platges. Jo per un costat. I jo per a l'altre. I anàvem parant atenció en els pals. Bé, jo anava parant atenció amb les noies. Eren molt interessants. Algunes sí, altres no tant. També trobàvem petxines... Melons, síndries, michelins... En definitiva, materials naturals. I dic materials naturals, perquè com tots sabeu, arriba moltíssima brossa a les platges. Ui, sobretot a les nudistes, allà sí que no es pot dissimular res de res. Veient aquests pals... Anava jo amb el meu pal. Ens agradaven... Ens agradaven... Els pals, els pals, els pals! Que no puc tocar el meu pal. Penjim Penjam es caracteritza bàsicament per la seva construcció en el material. Però resulta que en aquest espectacle els pals... Ja venen acabats, polits, llimats, serrats, bé, caracteritzats. Ja, Pepus! Són ambivalents. Ambi què? Ambivalents. Ambi, gust. Ah, molt de gust. Molt de valent. Molt de valent. Molt de gust. Palòdrum! Un pal podrien ser moltes coses. Podria ser, per exemple... I també podria ser... I per exemple podria ser... Ambivalent, molt de valent, ambigus, molt de gust. Podria ser... I si li incrustem aquí una petxina del Camino, podria ser... Posa't, que faré una demostració. Posa't aquí, sisplau. I aquest pal també podria ser! Però com que no som gens violents... No som gens violents, no. També podria ser... Tinc una idea! Amb una mica d'ajuda... Un pal? El màstil. Una tela? La vela? El rei?
petit vaixell de vela. El fanal. Un llaüt on s'hi pesca. El pescador. El senyor Tomàs. Perquè pugui ser uns dibuixos ben bonics. Sempre el mateix. I una pluma de gavina. Oh. Està bé, què vols? No sé, alguna cosa? Alguna cosa diferent? Ja està, ja està. Ja sé el que et portaré. Ja veuràs que contenta que estaràs. Adéu, Núria! Adéu, pare! Emporta't el peix cap a casa! Sí, sí, sí! Nino, nanino, nino, nanino, lluna, per què em segueixes a la vora de la mar? Si no et segueixo... Qui em crida aquí a alta mar? Si no et segueixo... De qui és aquesta veu que sento? Sóc la lluna. Oh, lluna, quina sort. Amb tu volia parlar. M'agraden molt les teves espurnes quan brillen sobre el mar. Semblen un camí platejat que arriba al cor dels enamorats. Enamorats de la bellesa tan pura del teu embolcall. Gràcies, Tomàs. Lluna, per què no em regales una de les teves espurnes per la meva filla Núria? D'acord. A la bodega del teu llaüt hi ha una caixa màgica. No. Sí, Tomàs. Que no. Que sí, Tomàs. Ai, sí. Gràcies, Lluna. Allà dins hi trobaràs la meva llum. Oh, Lluna. La teva llum serà el meu camí dins del mar. Lluna, per què em segueixes? Adéu! A la vora de la mar. Lluna, per què em segueixes? A la vora de la mar. Lilo, la, lilo, lilo. La, lilo, la, lilo, la. Que sento. Em recordo un somni on lligava el meu pare al màstil. És el cant de la sirena. No era un somni, era una realitat. M'hi atensaré. El mar està encrespat.
Les onades són molt fortes! Marina! Ja vinc! Marina! Ja vinc! Ven a tu mà! Em coneixes? Coneixia el teu pare! Oh, així no era un somni, sinó que era una realitat! No, que m'encantaràs! Vena! No porto a ningú que em pugui lligar el màstil! Vena, Tomàs! Regala'm una cançó i vindré! Està bé, però hauràs de pagar els drets d'autor de l'espai! Oh, això és una mala passada! Vena! I no pots renunciar als teus drets! Oh, i tant! Renuncio! Però hauràs de venir! No! Ningú que em pugui lligar! Ven a Tomàs! Regala'm una cançó i vindré! No! Vena! Sí! No! Sí! No! Sí! Està bé! Té! Però vine! Gràcies! Ja vindré amb la meva filla Núria que em pugui lligar el màstil! Quina sort! Ja ho tinc tot! Lero, la, le, la, lero, la, lero, la, lero, la... Pare! Núria! Pare! Núria! Què m'has portat? Què m'has portat? Saps què t'he portat? Què? Una caixa màgica! Una caixa màgica? I on és? On és? Un moment. Què hi ha aquí dins? Què hi ha? Saps què hi ha aquí dins? Què? La llum de la lluna en abraçar el mar. Tenir platejats amor. La remor del mar, tan suau, lluminós, negre, immens a la nit, com el firmament. Uau! El cant suau i nostàlgic de les balenes. Uau! El cant hipnòtic de les sirenes. Oh, ni pot, pare! No, el que jo més volia! No, el que Núria, jo més volia! No. Molt millor que això. Hi ha les espurnes del mar i la música suau que fan les petites pedretes al topar entre elles. Obre la caixa, obre la caixa! No hi ha res! És buida! Núria, no sents? No veus? M'has enganyat. No sents l'olor dolça del mar? Pare, has fumat? Bé, una pipa vora el mar, però no allò que tu et penses. Ja, ja. Núria, vine amb mi, que t'ho ensenyaré tot. Tanca la caixa, que no s'escapi res. Per què vols que tanqui la caixa, si no hi ha res? Núria, me'n vaig a mullar els caps de proa! Amaralla els caps de popa! Hissa la vela! Agafa el timó! Posa el vi en fresc! Pare, que sóc jo la Núria! Està bé, toma el lleu. Nino, nanino, nino, nanino, nanino, na. Nino, nanino, shh.
llop. Un llop però marí. Pepus, Pepus, és un fantasma. Però su marí. Ah. Thank you.
vist quin cavallet de mar? Ah, sí, pare! Que hi pugem! D'acord. Núria, has sentit el cant de les sirenes? Sí, pare! I el de les balenes? Sí, pare! Has vist com ballava sardanes el cavallet de mar? Sí, pare! I has vist les espurnes del mar com brillen? Sí, pare! I les pedretes quin soroll que fan? Sí, pare! I les sèpies com ballen? Que sí, pare! I els taurons? Sí! I els cargols? Sí! I els crans? Sí, ho he vist tot, tot! El net d'en Tomàs vivia en un lloc molt llunyà. Molt llunyà. Cling! Cling! Vora el mar. Hi ha una casa molt i molt senzilla. A dins de la casa hi ha un llit. Dins del llit, una parella. Ella es deia La. La? No. La? No. La? Ell es deia Dent. Dent? No. Dent? Dent, però li falta un tros. El net d'en Tomàs. Dent, tinc fred. Ai, atansa't a mi. I si anem a passejar per la platja? D'acord. A que no m'atrapes, a que no m'atrapes! Dent! La! Dent! La! Dent? Dent! Uau! Tinc fred a l'esquena. Uau! I a les comes. Uau! I a les cuixes. Uau! I al cul. Uau! Nanira, nanira. Ai. La, vols que fem un foquet aquí vora el mar? Oh, sí. Tinc el fred. Ficat. Ben endins. Has vist quina nit que fa? Preciosa! Ai. Mira els estels del cel com brillen sobre el mar. Mirall immens en calma. La meva ànima, de braç de la teva, mira de fer camí i créixer dins l'esperit que respira la nit. Estar al teu costat és el millor que m'ha passat. Vida plena, vora el mar blau. Cor gran avui,
aquí, amb tu. Vida teva, vida meva, vida de tots dos. Oh, Eden, sempre m'has conquistat amb els teus poemes. Però si no és un poema, és el que jo sento. Mira què he trobat. I aquesta què et sembla? Oi, Den, tot el que tens de poeta, tens de passat de rosca. És massa grossa. Està bé. El que tu vulguis, jo t'estimo. Hola. Hola. Oh. Hola. Hola. Oh. Ui, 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 la. Oh. Oi, ai, la, oh, oi, oi, oh, oh, hola, oi, oh, ai, oh, hola, oh, oh, ai, oh, ai, la, oh, ai, oh, hola, oh, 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 Den, tinc gana. Crec que encara queden uns clans al llaüt. La, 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 com m'agrada el teu nom. La, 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 quina sort, encara queden crans. La, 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 la. Saps què soparem avui? Què? Sopa de crans. Com ahir, com abans d'ahir, i com l'altre, i... La. Està bé, t'estimo. Una mica per tu. No, va per tu. No, tu primer. Tu. Va, la. Va, va tu. Va, va, la, la, tu primer. Ai! La mossèix. Ai! Uau. Uau. Né? No podem criar els nostres fills aquí. Sí, ja, ja. No, Den, ho dic seriosament. No m'agradaria criar els nostres fills aquí. Va, la. No, Den, parlem. Deixa-ho. Den. No hi tornis. Va. D'acord. Vull parlar-ne. Aquí som feliços ara, però no podem prosperar. No podem donar-li oportunitats als nostres fills. Jo crec que aquí estan bé. El que ells necessitaran és que nosaltres siguem feliços. No vull estancar-me. Vull recórrer món. Vull que puguin escollir. Però on vols anar? No sé. Terra endins. Podem començar per casa la teva mare, la Núria. A casa de la meva mare? Per què no? No saps que allà els preus han pujat, els salaris han baixat i fins i tot la pensió del meu avi Tomàs l'han congelat. Ben, la família... Ho estic confós. Marxem, no en parlem més. Agafa les quatre eines que tenim i fem un camí arriscat. Junts, sempre podem tornar. Està bé. Provem-ho. Però ara! Ara, amb l'impuls de les paraules, demà no gosarem marxar. Ves, jo recullo aquí dins. Nyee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 
ara sí que han begut oli. Escolti, miri, nosaltres marxem. Si vol, vostè es pot quedar. Fins i tot es pot quedar a la barraca. Vens, espera. Espera! Que m'he fet unes sandàlies per acompanyar-vos a fer camí. Miri, jo m'estimo molt l'Alà i aniré on ella digui. Espera! Que m'he fet unes sandàlies per acompanyar-vos a fer camí. Jo no puc quedar-me aquí. Formo part de tu. T'haig d'acompanyar. Vagis on vagis. Marxi! Marxi! Sóc poc el talent de l'austeritat. La! La! Escolta, la! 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 Què mana? La! Què passa? Què fas tan esverat? El talent de l'austeritat s'ha instal·lat allà a la barraca, diu que vindrà amb nosaltres, anem on anem, fins i tot s'ha fet unes sandàlies. Ai, digue-li que marxi. Però si ja l'he dit, fins i tot l'he regalat la barraca perquè no el segueixi. Home, Dent, tampoc és això. O alguna que si cosa... volem tornar no tindrem sí, sí, res. Sí, sí, però alguna cosa li havia de dir per convèncer-lo. Ah, pensem, pensem, pensem. Pensem, pensem. Pensem, pensem, pensem. I... Què, què? Digues, digues. No, no, no. Pensem, pensem, pensem. Podríem... Què, què, què? Digues, digues, digues. No, no, no. I... I sí... Què, què, què? Digues, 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 digues. No, no, no. Què, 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 què? Portem 4 dies pensant i no se'ns ha acudit res. I si li diem directament? Però si jo li vaig dir. Home, Dent, provem-ho. Provem-ho, no perdem res. Està bé. Oh! Què és això? Sandàlies. N'he fet per tu, per mi, per ell i... I per molta més gent. Què vol que fem amb tantes sandàlies? Potser vol que ens les mengem, eh? Home, Dent. Una sopa de sandàlies! Que les pesquem, si et sembla. Són maques. Sí. Un disseny senzill i auster, sí. Però en classe. I si provem de vendre-les? Vols dir? Per què no? Està bé. Senzilles. No semblen difícils de fer. Jo podria fer-ho. Poso, poso, poso per aquí. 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 La! Mira, mira, mira quina pila de calorons. Fixa't bé. Oh, oh, que bé. Perquè jo he après a fer sandàlies. Mira totes les que he fet! I què vols que fem amb tantes sandàlies? Vendre-les, tros d'asa! D'acord. Poso, poso, poso per aquí. Poso, poso, poso per aquí. La, fixa't bé, fixa't bé! Mira, mira, mira! Ves, ves! D'acord. Poso, poso, poso per aquí. Poso, poso, poso... Ei, la, fixa't, fixa't! Ves, ves! Poso, poso, poso... Ei, mira, mira! Ves, ves! Poso, poso, poso... La! Doncs anem al llit, anem al llit. Oh. La.
vida que tinc. Va. Va. Està bé. Ai, poso. Per aquí. Ja està. Ja està? No siguis pesat. Però si et volia sentir. Ai. Un descansa d'esperar. Oh, diners. Molts diners. Moltíssims diners. Oh, ja no té sentit que em quedi aquí. Haig de marxar. Haig d'esfumar-me. T'abandono, vent. I jo que pensava que un talent no podia abandonar mai. Sóc poc el talent de l'austeritat. La... Per això, que vull dormir una mica més. Va, que hem d'anar a treballar. Tu has de vendre i jo fer més sandàlies. Poso. Per què? Poso. Per què? Que vagis a vendre! Ai, la, vull fer un dia de festa i anar a pescar. Oh, ja comprarem el peix. Però si avui és dissabte. Thank you.
na, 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 i que visquis molts més. Na, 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 na. Ai, que m'estàs cremant a mi. Instrumental. Segur que us esteu preguntant què està fent. Jo també m'ho pregunto. Li pregunto. Què estàs fent? L'estic netejant per donar-li una mort digna. Li està donant una mort digna. Utillatge! Utillatge! Per què t'has morit i m'has deixat a mi la... Molt bé, molt bé! I ara què faré sense tu? La, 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 la... Ja està! Més, més, més. La, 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 la... A ver. La pal llarg. 5 anys, 4 mesos, 3 setmanes, 8 dies, 4 hores, 20 segons. Si és molt jove. Jo? Marta Caoba Polida. 3 anys i 2 dies. Si aquesta encara és més jove. Clar. Martí Tros de Roure, 5 dies i 2 segons, 8 mesos i 2 dies, 5 mesos i 3 segons, 5 mesos... Però si són nadons! Però és que no és l'edat física, és el sumatori de moments feliços que han tingut a la vida. Oh. Que no ho has fet tu mai? No. Mira, va. Et dono una llibreta i tu apuntes els teus i els meus. Setmanes, 3 mesos, moltes hores i una pila de segons. I tu? Què? 10 mesos i 8 dies. Home, Mercè, hem de millorar aquesta marca. A veure, porta'm el llit. Mira, hem de canviar aquesta actitud. A veure. Pita'm fora. I ara respirem profundament.
I ara movem els malucs cap a un costat i cap a l'altre, cap a un costat i cap a l'altre, cap a un costat. I somriu, encara que no en tinguis ganes, tu somriu, va. Què, què? Com estàs? Millor! A veure, deixa-ho estar. Provem una altra cosa. Mira quin públic més magnífic que hi ha. En deu quedar un 20% de l'inici. T'han vingut a veure tu. Què? Com et trobes? Què? Quan? Quan? 5 minuts? A Mercè! Està bé, vine. Mira allà quina noia més... Més maca. Ella és cabell llarg. Jove, sí. Tendre, natural, sembla un iogurt. Què, què, què? 2 minuts. Ah. És que a mi no m'agrada el iogurt. Ho veus? Què, per repassar-lo de dalt a baix? 180 minuts. Mira, mira. Mira quin nen. M'han dit que t'agraden molt els nens. Sí. I mira quina sort que se n'ha colat un. Mira aquell que no té ni un pèl. Que maco. Cinc hores. I ara s'ha fet caca i no porta el bolquer i ha fet un merder. 2 minuts. La primera nòvia, que és un pendó. Ho fos segons. I ara, acabat la carrera, ja està fet tot un sense. 8 hores. Molt millor. I saps que també va molt bé? Què? Riure. Ah. Hem de riure per ser feliços? No, som feliços perquè riem. Ah. I una altra cosa que va bé. Sorpresa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,